fet en el consorci dels residus. El cost ha passat de 72 euros en el 2009 a més de 7 euros en el 2010. I aquest cost se divideix en dos rebuts, un municipal i un altre del consorci. Per què n'hi ha aquest augment del 40% del cost de l'any enguany respecte a l'any passat? Per dos motius, bàsicament. Un, el canvi del sistema de recollida a nivell local. Però n'hi ha un altre que és el canvi del sistema de cobrament i de gestió de l'abocador de Guadassuar, que el cobra directament del consorci. Qui controla el consorci? El controla el Partit Popular a través dels seus representants, ja siguin alcaldes, ja siguin regidors. Per tant, que ningú no s'equivoqui. Esta nova taxa i este increment destarifat que comporta l'ha aprovat el Partit Popular, que a la gent hay que convèncer-la de que ha de continuar reciclant, perquè si no recicla l'any que ve serà molt més car encara. Si això està clar, jo crec que això és una estratègia clara. Si vostè fa això, jo penso que és per reacció, crec que està assumint un paper que no li correspon. Un paper demagògic, un paper populista, un paper electoralista. En el fons, deberia estar comprant vots a 10 euros. Aquesta actitud seva d'estar ahí, no te preocupes, el que t'haig encontrat per ahí no és de veres. Jo t'explicaré la veritat, jo t'explicaré i jo t'ho arreglaré. Són diners que repartits entre els ciutadans no van a fer-nos eixir de la crisi per a res. No van a, aquesta mà estarà mal en 10 euros més o en 10 euros menys. I per això nosaltres pensem que tot això està pensat no tant en la crisi com en un plantejament electoralista, populista i de dir jo vaig a salvar-los i espere que no se traduïsca en una campanya electoral en diners públics. Espero que no. Que és molt fàcil en diners dels altres disparar a discreció.